Bé, bueno, sortíem d'una final que vam tenir molt disputada contra el Barça. Malauradament, les noies molt nervioses, no van poder desplegar el nostre joc i llavors això va fer que al final, amb un marcador molt reduït, ens guanyéssim per res, per 2 punts, que podien haver guanyat perfectament aquella final. Però hem tingut la sort de que al final s'ha obert la possibilitat de jugar a l'ascens i això fa que les noies s'hagin motivat de cop. Crec que tenim un equip que està molt preparat per poder jugar aquest ascens, que ve amb moltes il·lusions, moltes ganes, que ha treballat molt bé les últimes setmanes per poder desenvolupar el nostre joc i crec que tenim un bon plantejament amb clarament el que necessitem perquè l'equip pugui enfrontar aquests partits. Bueno, la verdad que la fase de ascenso para todos es muy ilusionante. No nos hubiéramos imaginado nunca llegar a esta situación después de todo lo que hemos vivido, de la fusión, del COVID y de tanto trabajo, pero bueno, las chicas han querido esforzarse cada semana. Este fin de semana será un fin de semana muy duro, de partidos muy competidos. Lo tenemos bastante estudiado todo, hemos visto al resto de equipos, pero lo principal es trabajar y desarrollar nuestro juego, que las chicas lo disfruten y sobre todo que sea una experiencia que vivan y que al final, bueno, iremos a buscar unos resultados que ojalá se nos den.